Parlem ara de vòlei. L'Oxidoc Palma torna de mala competició, on darrerament té més mals de caps, la Superliga, i ho podreu seguir en directe per aquí, per Televisió de Mallorca. L'equip de David Pérez només sap guanyar quan travessa les fronteres espanyoles, perquè ja es troba als quarts de final de la Challenge Cup, però l'assignatura pendent la té a la competició domèstica. Du 7 derrotes consecutives, i la darrera va ser a la pista del penúltim. I de demà, qui arriba al Palmarena és el COE, el Xacobeo, un partit que és la darrera opció de l'Oxidoc per continuar a la lluita per entrar als play-offs pel títol, i que podreu veure en directe a partir de les 6 de l'hora baixa a aquesta casa, amb els comentaris del nostre company Víctor Vivó.